Vinga, ara tirem de gall al julivert i li donem de colpetes. Això també se pot fer una picada i va del julivert i la tomata i tot triturat i se tira tot al mateix temps. Jo avui ho vull fer fregir una mica l'all al julivert i després afegim la tomata més tard. Però se pot fer així perfectament, tot triturat junt. I és importantíssim que el sofregit estiga ben fregit. És el més important de la paella. El sofregit és el més important. Si el sofregit està ben fet, sofregit em refereixo a l'all, el julivert i la tomata. La paella surt bona. Si no està ben fet i se fa de qualsevol manera, la paella no surt bé. Ja tiro la tomata. I ara això ha d'estar molt ben fregit. El següent pas és ja el calamar. Això molt ben fregit.